El riu Ebre ha donat a Tortosa la seva personalitat. Aquesta gran via fluvial ha estat una gran via de transport i de comunicació. En èpoques passades va fer també de frontera amb el món musulmà. Durant anys la ciutat ha viscut d'espatlles al riu. Avui les coses estan canviant. Navegant pel riu podem observar l'antiga fortalesa i els vestigis de l'antic port fluvial. El camp d'aprenentatge de l'Ebre és un servei educatiu del Departament d'Ensenyament que des de fa 15 anys organitza activitats al voltant del riu amb programes de dinamització educativa i didàctica. I de fet aquesta activitat d'avui forma part d'un programa en el marc de la setmana escolar i el que pretenem bàsicament és que els nois de la pròpia ciutat es familiaritzen tant amb l'entorn natural com amb l'aprofitament històric que ha tingut l'Ebre i la relació amb la ciutat. De fet, l'itinerari té dos parts, una part dedicada més al medi natural, la qüestió del medi físic i el medi biològic i el bosc de ribera i les condicions naturals del riu, i una altra part d'un intent de fer una comparació històrica entre el riu medieval i el riu actual i com els canvis d'usos que han hagut i com estem utilitzant ara el riu i com l'utilitzàvem doncs, fa 750 anys. D'una banda, el que volem és que els nois siguin capaços d'entendre aquest riu tant des del punt de vista de la dinàmica fluvial que comporta, la formació de meandres, la formació d'illes fluvials, i d'altra banda, entendre que hi ha un bosc de galeria al llarg de les vores del riu que són refugi de nombre gran d'espècies d'aus i d'ocells que d'alguna manera conformen l'ecosistema bàsic del riu i que és important la seva conservació. D'altra banda, el que hem pretès també és analitzar el paisatge urbà actual i comparar-lo amb el que podia ser el paisatge medieval. En això el que intentem és copsar com la ciutat ha anat perdent la seva relació amb el riu a mesura que la navegació pel riu s'ha anat acabant i a mesura que la ciutat ha anat perdent aquest paper de port i pont que l'ha caracteritzat durant tota l'edat mitjana, pràcticament fins al començament del nostre segle. La fortalesa que domina la ciutat de Tortosa en recorda el seu passat musulmà. Sota dominació cristiana i durant molts anys, la diòcesi tortosina mantingué importants nuclis de moriscs i jueus. Les dependències del castell han estat restaurades i ofereixen una perspectiva completa de la ciutat i del riu. Per acabar de conèixer l'entorn, el Museu del Montsià organitza anualment tallers per divulgar el patrimoni natural de les muntanyes properes. Els objectius bàsics del taller serien, en primer lloc, donar a conèixer una mica els ports de Tortosa als escolars de la zona, que és una zona molt propera a ells, que ja aquí a Tortosa sí que es coneix, però a molts altres de la comarca no es coneix. Donar una mica unes orientacions bàsiques de lo que seria com s'han de comportar dins el bosc, d'orientació per anar a poder pedres, una mica conèixer els animals i plantes que existeixen dins el bosc, i la diversitat d'aquests animals i plantes en quatre característiques bàsiques d'ecologia o de comportament animal i, a més, una mica fomentar una mica l'ús, el respecte cap a la natura i una mica com han de comportar-se dins el bosc els nens i quines actituds s'han d'emprendre de cara a respectar més i conservar millor els ecosistemes i els ports de Tortosa.